La presència d'un nou vaixell al Golf de Roses, a la zona projectada per al Parc Eòlic Marí, ha posat en alerta a l'associació Stop Macroparc Eòlic Marí, una organització que agrupa una quarantena d'entitats de diferents sectors que s'oposen a la creació d'un parc marí flotant al Golf de Roses. L'associació ha enviat una carta al conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, exigint explicacions sobre la presència del vaixell Puma, que ha estat treballant a la zona des de fa uns dies. El vaixell pertany a l'empresa DeltaSub, especialitzada en treballs subaquàtics i serveis marítims, i ha estat vist resseguint el cable d'exportació energètica cap a terra, que forma part del projecte PlemCat, a la zona on s'ubicaran les plataformes flotants impulsades per la Generalitat, a través de l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya. L'associació ha expressat la seva preocupació perquè el projecte PlemCat es troba actualment en fase d'al·legacions, després de la publicació de l'estudi d'impacte ambiental, i encara no s'ha aprovat cap autorització per iniciar la construcció de la plataforma d'assaig. Aquesta observació del vaixell Puma ha generat inquietud entre els membres de l'associació, que consideren que hi ha una manca de transparència i informació sobre el projecte, recordant que no és la primera vegada que es detecta activitat marítima a la zona relacionada amb el projecte, ja que al gener es va veure el vaixell Glomar Vantage realitzant treballs de prospecció geofísica a la mateixa àrea. En la seva comunicació al conseller Mascort, l'associació Stop Macroparc Eòlic Marí ha insistit en la necessitat de rebre explicacions clares sobre les activitats del vaixell Puma i ha reiterat les seves crítiques envers la falta de transparència del projecte. Els membres de l'associació temen que aquests treballs preliminars puguin indicar un avanç en la implementació del parc eòlic marí, sense que s'hagin completat tots els tràmits legals i administratius necessaris.